Benvinguts a Contraportada. El pròxim 14 de març, l'Orquestra Simfònica de Sant Cugat oferirà un concert amb el títol de les nostres tradicions al Teatre Auditori. D'aquesta manera, l'orquestra fa un homenatge a les músiques més emblemàtiques de la nostra terra. Per explicar-nos millor, avui ens acompanya el seu director, Josep Ferrer. Hola, Josep, benvingut. Hola, bon dia. Les nostres tradicions, aquest concert que oferireu el dia 14, el divendres 14 de març al Teatre Auditori, està dintre dels actes del tricentenari. Què representa per vosaltres participar en aquesta celebració? Bé, nosaltres, l'orquestra no vol ser aliena a el que és el sentit de la gent i vol estar integrada a la societat on conviu, i nosaltres realment participem en aquest tricentenari amb molta il·lusió. Participem en dos concerts, aquest que diem les nostres tradicions i el concert de Sant Jordi, que el concert de Sant Jordi és el concert típic de música catalana que està bastant definit. Llavors vam pensar, si en un concert dediquem a la música catalana, a més estrenarem una obra que es diu Catalunya 1714, que és un recull de la història, dels moments més importants de la història, que és 300 anys, i que és una obra important i que serà de gran impacte, vam pensar, aquest concert previ, aquest concert del febrer, ens agradaria fer això, un homenatge a la música tradicional, a les entitats que fan música tradicional, perquè sense aquesta música que fa la gent espontàniament no existiria la música simfònica en si. O sigui, primer la gent fa música per necessitat, perquè va treballar, per el que sigui, i a partir d'aquí la música agafa una importància i llavors arriba. Sempre la gent ens aplaudeix a nosaltres perquè estem en un escenari. Ens agradaria que aquest concert fos com si nosaltres aplaudíssim a la gent, no? Llavors és un concert que si vols te l'explico, és un concert que serà bastant original i em penso que la gent es divertirà molt. Perquè parles d'aquesta música tradicional, sí. ara més que mai s'ha de potenciar aquest tipus de música, la música de la nostra terra? Hi ha unes icones, per exemple, a Mèxic van trobar unes icones d'allò de dibuixos i tal, que dibuixaven. Una persona que parla és una persona que és un dibuix d'una cara que de la boca li surt un arbre. I una persona que canta és exactament el mateix que parlar, però que l'arbre té unes floretes. És a dir, la música d'alguna manera és un pas més enllà de la parla, no? Llavors, la música pròpia, la teva llengua, dona pas a, té un ritme, té una melodia també, té una tessitura, que això inconscientment ho transmetem a la música. Per exemple, vaig a posar un exemple, la música alemana són paraules molt llargues. La llengua alemanya té paraules molt llargues, molt complexes, que són aglomeracions de paraules més simples. Doncs la música alemanya té frases molt llargues. Per exemple, a la música francesa, el francès és la chanson, la musique, té una cosa molt dolça, doncs tota la música francesa té aquestes frases dolces. Per exemple, l'anglès utilitza molt la llengua aquí dalt, doncs tota la música de jazz utilitza aquesta articulació. I la catalana? Bueno, això és més complex, però la música andalusa, per exemple, diu, ella, niña, ven pa acá, aquesta articulació de les consonants fa que el ritme de la música dita espanyola doncs tingui aquest ritme, no? Vull dir que d'alguna manera, encara que no sigui una cançó identificable, nosaltres inconscientment sabem que aquella música és pròpia, és nostra, no? L'identifiquem, eh? Llavors, en aquest sentit, la música, no la música que en diem tradicional, sinó tota la música feta en un lloc, s'alimenta de la música del lloc, encara que sigui la novena de Beethoven. És a dir, no hi ha aquesta diferenciació entre la música culta i la música tradicional, sinó que la música tradicional és la font de la majoria de música culta, la música que en diuen el simfònic o de la música que diguis clàssica o el que vulguis dir. En aquest sentit, no és tan clara la diferència. Llavors, nosaltres, per exemple, amb aquest concert del 14 de març, la primera part, fem una peça que a nosaltres ens agrada molt, que és el Benjamin Britten, és un compositor del segle XX, possiblement un dels grans del segle XX, un compositor anglès que segur que passarà a la història d'aquí uns anys, serà com ara parlem de Beethoven i de Mozart, doncs al segle XX parlarem de Britten, perquè per la seva enorme producció i per el seu nivell excel·lent. Doncs aquest compositor va estar a Barcelona el 29 amb una convenció de música contemporània, perquè ell era jove, devia tenir 20 anys o així, i va néixer el 13, 30, 20, sí, 20, 20, sí, bueno, més o menys, i va sentir
un espectacle de dansa catalana, un esbart, no? Amb una cobla. Es va quedar tan impressionat que quan van arribar a l'hotel va prendre notes d'aquelles melodies que havia sentit i va fer una obra que es diu Montjuïc, i que ell la titula Montjuïc Suite of Catalan Songs. Ah, sí? Sí, i aquesta obra, que té quatre parts, que és una obra important, és una obra d'orquestra, de lluïment i tal, està basada en música popular catalana. Això què és? Això és música tradicional o és música sinfònica? No sé el que és, però resulta que un dels temes que surten aquí dintre és el Pagliari Joan, curiosament. Ah, sí? I això, jo soc un gran compositor anglès. Sí, llavors... És a dir, d'aquesta obra va sortir el famós Pagliari Joan... No, Pagliari Joan ja existeix. Ja existia. Ell ho va sentir, va sentir la melodia, i aquesta melodia la va utilitzar en una obra molt més gran. Això es fa molt. Tu, en una obra gran, t'inspires amb les músiques que et venen al cap, són fragments de música que coneixes i inclús melodies concretes. Ell va dir, va fer aquesta obra a base d'uns 8 o 9 o 10 temes de música catalana i va fer una obra que en diu Montjuïc. I aquesta, això ho podrem escoltar el dia 14 això, de març? Això escoltarem el dia 14 de març. I què més podrem escoltar? Això, però el que et vull dir és que fixa't que hi ha una interrelació entre el que és la música tradicional, sí, i la música que, no, que en principi es diria que és més de concert, no? En contraposició a això, que és la gran peça de la primera part, a la segona part tenim una obra d'un compositor català que es diu Xavier Pagès, que ha escrit una obra que es diu La Processó. La Processó és, com el nom una mica deixa entreveure, és una crònica, o sigui, com si anessin prenent notes d'una festa major o d'una festa popular catalana, doncs tot el que està passant, no? Què passa? Doncs, bueno, que hi ha els castells i que hi ha el toc de les gralles que toquen els castells, allò apareix, hi ha els capgrossos, després hi ha l'acte religiós, el capellà, la petita processó, després hi ha els diables amb els seus ritmes, els tabalers, i al final els focs d'artifici, pam, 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 pam. Bé, tot això està descrit en una obra molt interessant, a més és per orquestra sinfònica i cobla, simultàniament, o sigui que a l'escenari hi haurà una orquestra sinfònica i una cobla, en aquest cas la cobla de l'ESMUC, que l'ESMUC és l'Escola Superior de Música de Catalunya, que està a l'Auditori de Barcelona i és la gran escola del nivell de músics d'aquí, i allà doncs tenen les seves formacions musicals i són molt bones, perquè són gent molt bona tothom, i tenen una cobla que de gent jove. Doncs aquesta cobla vindrà per fer aquesta peça, i llavors aquesta peça, doncs això, comença la gent identificarà els diferents moments d'una festa major i veurà una mica, nosaltres volem, estem acabant de lligar-ho això, per tant no puc dir encara massa res, però hi ha alguna sorpresa en el sentit de que veurà com les entitats de la ciutat, estem en col·laboració amb la coordinadora d'entitats de música tradicional i entitats de música popular de Sant Cugat, per fer una mica de complement al que és el concert i perquè doncs, la gent d'alguna manera identifiqui doncs, la música, la seva festa, la ciutat de Sant Cugat, però fixa que sempre és una mirada d'origen tradicional amb el que tu hi poses doncs, el que és el vestit simfònic. No? Perquè vosaltres dieu des de la vostra web, sí, que serà un concert molt diferent. Clar. Aquí està la diferència. La no? diferència està en que, primer, per exemple, que hi hagi una cobla i una orquestra a l'escenari ja és diferent, per exemple, de començar. O sigui, això no ho veuràs mai a la vida. O sigui, ho veuràs, però és una mica estrany. Que al final sigui una festa amb que participin entitats, això tampoc ho veuràs en un concert de música clàssica. I tot això volem que passi. I a més, encara hi ha una altra cosa, perquè se'ns ha acumulat la feina amb aquest concert i hem enquivit diferents idees, com és que a nosaltres ens agrada una vegada a l'any, doncs, donar la possibilitat a gent jove, que estudiants de música, bàsicament de la ciutat, que toquen amb altres orquestres, del conservatori, de la fusió, d'altres llocs, doncs que puguin participar, que tinguin una peça, que puguin pujar a l'escenari amb l'Orquestra Simfònica Sant Cugat i puguin doncs, allò, doncs, tenir un concert gran, ple de públic i una orquestra i uns companys que siguin tots professionals, que la música funcioni, soni, que tinguin una experiència potent. Llavors, a més de tot això que he dit abans, al final de la primera part, doncs l'última peça, diem, entraran amb nosaltres 30 o 40 joves músics, amb els músics de l'orquestra ja són 50 i pico, i llavors allà farem una peça final que els joves podran tocar i que és música també molt interessant. Per tant, tot plegat fa que sigui un concert absolutament original, diferent,
que nosaltres no havíem fet mai una cosa tan, tan complicada i espero que la gent doncs, s'ho passi bo amb la vella. És a dir, Josep, que ningú dels nostres espectadors s'ho pot perdre el dia divendres, bé, dia 14 de març a les 9 del vespre. Exactament, sí, exactament. Al Teatre Auditori. Teatre Auditori. Sí, no, ningú es pot perdre aquest concert, sí, les nostres tradicions. A nosaltres ens agrada que, a veure, que les nostres concerts siguin vivencials i que no es puguin imaginar fora d'allà. És a dir, si tu vas a sentir un concert i toquen la segona sinfonia de Brahms, doncs tu vas a casa, mires la segona sinfonia de Brahms i saps el que t'has perdut. Amb els nostres concerts això és impossible, perquè no saben el que s'han perdut, perquè fem coses una mica estranyes. En aquest sentit, ara, sempre des del punt de vista de la música, i sempre amb molt de respecte a la música, i intentant que la gent doncs, entri amb el fet musical d'una manera amable i simpàtica. Doncs Josep, moltes gràcies per explicar-nos aquest concert el dia 14 de març a les 9 del vespre al Teatre Auditori. Ja sabeu, les nostres tradicions. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I nosaltres arribem aquí al punt de portada d'avui. Moltes gràcies per estar amb nosaltres.